Ara el que hi ha l'Esperit Sant. Verge prodigiosa, tron puríssim, en repòs de l'eterna saviesa quan vingui al món. Ensenyeu que vingui del vostre sant entre els homes. I de Déu, obteniu-nos l'honestedat pels costums. Que beneïdeu i lloareu la terra, més que no pas totes les jerarquies, beneït és el fet del vostre sant entre els homes. Aconseguim tots els béns i que glorifiqueu amb un culte insigne la muntanya escollida. Ave Maria Puríssima. Sense pecat fou concebuda. Permeteu-vos l'entrada del pare Pelegrí i els seus acompanyants? Sigui benvingut el pare Pelegrí i els seus acompanyants. Buenísima. Ave Maria Puríssima. Permeteu-vos l'entrada del pare Pelegrí i els seus acompanyants? Benvingut sigui a aquesta casa el pare Pelegrí i els seus acompanyants. Què tal, pare Pelegrí? Com va anar? Com han fet el camí? Bé? Sí? Amb el vostre permís, passarem un pare nostre per les intencions de la família. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, faci's la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu us salve Maria, plena sou de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones i beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Com era en el principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. No vull anar a la baba? No. Doncs, li volia demanar per una nova. Doncs
jove, i després també per a Manuel Brunet, que va morir aquest any i que era molt amic de la família, Manuel Brunet, no sé si ho sentim parlar, que era un artista de Tossa. I després també, diguéssim, per tots els difunts de la Tossa. Per la qualsevol manera.